Senyor Albiol diu, el senyor Rajoy ha portat la normalitat i la tranquil·litat. Fa dies que ho diu. L'altre dia jo amb en Josep Rull des de la cel·la de la presó ens miràvem. Caram, així sí que és fàcil tornar a la normalitat. Els que fan nosa fora, els que fan una mica més de nosa cap a la presó, i així és la manera que vostès senyor, han aconseguit. I esperi un moment, per què no van fer un decret per posar difícil que les empreses marxessin de Catalunya en comptes de fer un decret per facilitar que les empreses marxin de Catalunya i convidar-les? Vostès fan de piròmens i fan de bombers. Vostès han generat la gran inestabilitat. I què seguirem fent? Doncs saben què seguirem fent, per exemple, si tornem a tenir la confiança? Seguirem implementant allò que pot interessar a tothom, com la renda mínima garantida, seguirem treballant per la llei de canvi climàtic, per cert, també una altra vegada suspesa, com totes les lleis que fan el Parlament, la implementació de la llei de comerç, totes aquelles coses que hem estat fent, i evidentment nosaltres el que farem, perquè tots vostès ho van posar en dubte i aquestes eleccions són una gran oportunitat, és perquè aquella gent que va voler i algunes no van poder votar a l'1 d'octubre, doncs puguin donar més solidesa a la voluntat dels catalans de veure un país millor en forma de reforma. Només aquest donar el Suprem. Miquel, tu no pots venir a dir ha passat això com si tu no hi tinguessis res a veure? No, tu no, sí. Un moment. Tu he parlat en plural. Tu et facis, el fracàs és del sistema polític català. Miquel, mentre et facis selfies a les manifestacions que criden Puigdemont a la prisió, no vinguis a fer aquí de l'home que farà allò de ara pau i convivència, no tinc res a veure amb això, aquests són diferents. Escolta, del que ha passat a Catalunya, la primera cosa necessària per l'estabilitat que tots aquí fan el discurs és que davant de les institucions hi hagi la gent que ha estat escollida democràticament. I aquí algú s'ha carregat les institucions escollides democràticament, començant pel president de la Generalitat. I qui ho ha fet? Entre d'altres. Reservis el temps, senyor Turull. Li queden 40 segons. Per tant, Miquel, no vinguis amb aquest discurs aquí, perquè llavors sabem com acaba el que feu els socialistes. Pedro, perdona, ha sido un accidente, no volverà a ocurrir. I una altra vegada, a fer cas del que diuen. Jo ja sé, Jordi, que vosaltres...